Examen important per al Badalona aquest diumenge a l'estadi municipal. Les dues derrotes consecutives fora de casa han desinflat una mica les expectatives que s'havien generat anteriorment després d'una bona ratxa. I ara cal frenar-ho en sec, obtenint els 3 punts davant l'Hèrcules. L'equip alacantí és un històric que es troba ancorat en un procés de transició que ja dura gairebé 10 temporades i que sembla no tenir sortida. Per les circumstàncies que sigui, doncs estan competint aquí, és el Coco, no? És el Madrid d'aquesta categoria. Aquesta setmana han fitxat 2 o 3 futbolistes, en alguns fins i tot paguen traspàs, tinguent els millors futbolistes o dels millors futbolistes de la categoria doblat, no? Podria fer 2 equips boníssims, però bueno, nosaltres estem treballant molt bé, crec que a casa estem fent bons partits. Oriol Alsina va voler matitzar les seves paraules un cop finalitzat el darrer partit al camp de l'Alzira, on va fer referència a l'afició del conjunt local. Has d'estar allà, evidentment, per saber què. Simplement el que vaig dir va ser que un partit que tenien que haver guanyat i que quan més estàvem apartant, perquè a la segona part vam generar moltes situacions de gol, doncs que el seu públic els va ajudar a acabar el partit doncs, guanyant-te'l. No? En cap cas vaig parlar darrere de lo nostre. Nosaltres estem molt agraïts i és una de les coses més importants i un dels valors més grans que té el Badalona amb els petulians, que sempre estan allà al costat nostre i sempre estan animant, tant quan va bé com quan no va tan bé, no? L'enfrontament entre el Badalona Futur i l'Hèrcules d'Alacant es disputarà aquest diumenge a partir de les 12 i es podrà seguir per Ràdio Ciutat.